Hola i benvinguts. Avui ens submergim en una tècnica de disseny que és realment potent per generar idees originals. És un mètode, de fet, per trencar els nostres propis patrons mentals. Som-hi! Segur que ens ha passat a tots, oi? Aquesta sensació d'estar com en un bucle, intentant resoldre un problema, però tornant una vegada i una altra a les mateixes solucions de sempre. És un repte creatiu molt comú. El nostre cervell, ja ho sabem, està programat per ser eficient, per reconèixer patrons. I això és fantàstic per sobreviure, però de vegades pot ser una barrera per a la innovació. La solució, doncs, no és esperar que caigui la inspiració del cel, sinó aplicar un mètode, un sistema, que ens forci a crear connexions que no faríem de manera natural. I aquí és on entra en joc aquest concepte tan fascinant, l'assemblatge aleatori. Anem a veure exactament com funciona. La clau d'aquesta tècnica, i vull subratllar-ho, és la part de descobrir connexions noves i útils. O sigui, no es tracta només de barrejar coses a l'atzar i prou. L'objectiu és fer-ho per trobar sinergies que tinguin valor, aquelles que segurament haurien passat per alt. El millor d'aquest mètode és que és increïblement simple. Es redueix bàsicament a 2 passos. Primer, desglossem un sistema en els seus components bàsics, per exemple, tots els elements que tenen a veure amb l'aigua en un joc o totes les estructures d'un jardí. I després ve la part divertida, començar a combinar-los. Molt bé, però com ens assegurem que aquestes combinacions aleatòries tinguin algun sentit? Doncs el secret està en una cosa que anomenem elements d'acció. I atenció, perquè el que és punt és absolutament crucial. No n'hi ha prou amb tenir una llista de substantius, com ara casa i hivernacle. Necessitem verbs, necessitem accions que defineixen la relació que hi ha entre aquests elements. La qüestió no és només el què, sinó sobretot el com interactuen. Aquests són, per dir-ho d'alguna manera, els nostres connectors, les eines que construeixen ponts entre idees que a primera vista semblen aïllades. En lloc de pensar en un quadrat i un cercle com a elements separats, ens podem preguntar: i si el quadrat està dins del cercle? O si hi passa per sobre? Cada acció canvia la perspectiva per complet i genera una possibilitat nova. Perfecte, prou de teoria. Anem a veure com s'aplica aquest mètode a la pràctica, amb un parell d'exemples ben concrets. Fixem-nos en com una estructura tan simple pot generar tantes idees diferents. Agafem pèrgola i aigua. Si els combinem amb l'acció sobre, de cop i volta tenim un munt de conceptes de disseny. Una pèrgola sobre un estany per fer ombra, una sobre un dipòsit per integrar-lo visualment, o potser sobre un canal per crear un passatge cobert. I aquí és on està la màgia del mètode. Aquestes són idees que segurament no sorgirien de manera espontània, però que apareixen gairebé a l'instant quan apliquem aquest sistema. És una forma d'estructurar la creativitat. Aquí tenem un altre exemple pràctic. Comencem amb l'element casa. Què hi podem fer? Doncs si l'acció és unir, podem afegir un ombracle per refredar la casa de manera passiva o potser un hivernacle per cultivar aliments. Si l'acció és sota, podem pensar en un espai d'emmagatzematge. Cada combinació no és només una idea abstracta, sinó una possible solució a una necessitat real. Aquest concepte de desestressar el sistema és fonamental. Cada connexió útil que trobem, com l'ombracle que redueix la dependència de l'aire condicionat, no només afegeix una funció nova, sinó que fa que tot el sistema funcioni millor, que sigui més eficient, més sostenible i més resilient. Aleshores, per què és tan rellevant aquesta manera de pensar? Doncs perquè en un món que ens demana solucions cada cop més innovadores, les eines que ens ajuden a trencar els nostres propis patrons mentals són, senzillament, increïblement valioses. Aquesta cita ho resumeix a la perfecció. El valor real no el trobem en seguir els camins que ja coneixem, sinó en explorar amb una mica d'audàcia aquestes connexions inesperades. És allà on s'amaguen les oportunitats més grans. Al final, tot es redueix a això. L'assemblatge aleatori no és un simple exercici de creativitat i prou. És una eina estratègica per descobrir beneficis que estaven ocults, sinergies dins de qualsevol sistema, ja sigui un jardí, una casa o fins i tot un model de negoci. I ara, la pregunta queda oberta per a tothom. Si pensem en un projecte o un problema que tinguem entre mans, quins elements podríem posar a la llista? Quines accions se'ns acudeixen per començar a connectar-los de maneres completament noves? Les possibilitats, de debò, són infinites.
Radio Internacional.